Benvinguts a Tas de Lletres, el programa cultural online de Canal Arc Televisió. Tas de Lletres és un projecte que s'ha anat creant a poc, a foc lent, i avui fa les seves primeres passes en aquest vídeo de presentació. El motiu pel qual s'ha volgut crear des de l'Associació de Relataires en Català aquest espai és per fer una passa més dins l'oferta de les nostres activitats i també per mantenir-nos fidels a un dels punts dels nostres estatuts en tant que associació: la defensa i la difusió del català i la promoció de la lectura i escriptura en català en tots els seus àmbits literaris. Què hi trobareu a Tas de Lletres? Hi trobareu comentaris de llibres, recomanacions, entrevistes a escriptors i escriptores, però també a llibreters, editors, bibliotecaris, traductors, totes aquelles persones que es mouen en aquest entramat de les lletres i que fan possible que la literatura, que la cultura en general, ocupi encara un lloc preeminent dins la nostra societat. Això serà possible perquè, en principi, la majoria de programes s'emetran des d'aquest espai, on em trobo ara, des d'aquest petit estudi, però també està previst enregistrar mitjançant la nostra unitat mòbil, cosa que ens permetrà traslladar-nos per fer aquestes entrevistes que esmentava ara fa un moment. També hi trobareu informació al voltant de les activitats de l'Associació de Relataires en Català, però, òbviament, també al voltant d'altres activitats culturals en català organitzades des d'altres col·lectius o associacions, tipus festivals literaris, trobades, cicles de conferències. La periodicitat de Tas de Lletres serà, com sol ocórrer en totes les iniciatives que es basen en el voluntariat i l'associacionisme, indeterminada. No és factible plantejar-nos una periodicitat setmanal o quinzenal, però, malgrat aquesta suposada indefinició de la regularitat del programa, podeu estar ben convençuts que farem ús de totes les eines que estiguin al nostre abast per poder-vos oferir un bon tast de lletres de forma sovintejada. Un tast, per altra banda, que serà justet això, un tastet, una degustació amb ganes de més, perquè la durada del programa serà d'uns 5, màxim 10 minutets, de tal manera que sempre trobareu el moment, l'instant suficient i adequat per accedir-hi i mirar Tas de Lletres. I com podeu accedir al canal Arc Televisió? Ben senzill. Trobareu l'enllaç des de la web de l'Associació de Relataires en Català, des de la web de la revista digital Locàntic i des del mateix blog Tas de Lletres. Ja sabeu, Tas de Lletres, el programa cultural online de Canal Arc Televisió. Ens retrobem ben aviat.